Primer tiempo acabado. Espera. Autoritats, comparses mores i cristianes, capitans, sultans, castelloners, castelloneres, bona nit a tots i a totes. Pessigolles és un grup de teatre local molt jove, ja que va néixer a principi de l'estiu passat. Érem un grup reduït de gent del poble que volíem provar experiències noves i que ens agradava el teatre. I que ens llançàrem a aquesta nova aventura gràcies a l'Ajuntament i en concret a la regidora de Festes i Joventut, Mati Escrivà, que sense pensar-ho dues vegades va dipositar la seva confiança en nosaltres. I així, en les festes de l'any passat, Pessigolles va fer el seu debut. Avui siguem un grup més consolidat i amb més gent i des d'ací convidem a tota aquella persona que li agrada el teatre que vinga amb nosaltres, ja que tenim les portes obertes. De fet, Pessigolles té noves cares i enguany tenim una incorporació molt jove, que sóc jo. Encara que no ha eixit en ninguna obra, però que pronte em veureu dalt de l'escenari. Per això esteu tots convidats a vindre amb nosaltres. Avui tan sols vos demanarem dues coses. La primera, un poc de comprensió, ja que els assajos els fem en el nostre temps lliure i que siguem aficionats. La segona és que s'ho passeu molt bé. Avui vos presentem un joguet còmic original de Vicent Maria Carceller titulat Geperut i Coixo, amb el següent repartiment: Pepica, Casi Martínez, Juana, Leo Cantero, Amadeo, David Castro, Don Agapito, Antonio Pérez, Don Generoso, Josep Alfonso, Apuntadors, Mercè Castañeda, Frederic Martínez, Decorat, Ricardo Álvarez, Julio Marraí i Adrià Sabater. Dirigits tots per Meritxell Álvarez i José Alfonso, ja vos deixem en Geperut i Coixo. Una coseta, quan s'acabi esta de Geperut i Coixo no se n'aneu, que farem un descanset de 5 minuts i anirà a la següent, vale? Bona nit. Això. Tápame, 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 que tengo frío. Tápame, tápame. Juana, tanca esa finestra que me vaig a constipar. Tápame, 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 que tiene frío. Ai, que fartasti de ser cria. 3 anys servint a este carcamat de Don Agapito i ni siquiera puc arreplegar 5 duros per al dot. Però pa què vull que el dot si no tinc nòvio? Estan els homes donats al dimoni. No se'n troba un ni en Caneleta, ni que vingueren d'alemano. En fi, paciència. Tápame, tápame, tápame. Criden, vaig a veure qui és. Muy buenas. ¿Vio si don Agapito feo? Sí, señora, tenga la bondad de pasar. Pero chica, Juana, ¿eres tú? Hola, Pepica, no t'havia conegut. Què te porto per esta casa? Un asunto molt serio. ¿Y tú qué fas así? Jo, servint al perma de don Agapito.
Tio, més hi ha dos, no hi ha veig la capada que cert. Si tot el que tinguera de capital tinguera d'habilitat i esplendidesa, seria jo l'ama de llaves més feliç de la terra. Aixina... Ai, te'n recordes quan tenen companyeres de quadre? Què, ah? Vull dir, de quadro, quan estàvem a la central. Ah, quan eren telefonistes. Jo encara ho soc. Que diablures més grans se mos ocorrien. Te'n recordes? Ai, ja ho crec, ja. Encara gasteu aquelles bromes tan pesades als abonats? Precisament, una d'eixes bromes és el que m'ha portat avui a casa. Si tu no et descobrires, t'ho contaria. Digues, ja saps que els secrets han sigut sempre la meva debilitat. Pues entonces vaig a contar-te l'aventura. Soc tot a uits. Figura't que des de fa 8 o 10 dies que tinc un pretenent. És guapo, eh? No el conec, m'explicaré. Tots els matins allà a les 11 me crida per telèfon i posant en la veu todo el fuego de su pasión volcánica m'arrea un verdader chaparró de frases d'amor i galanteries cursi. Interessant. Calla, interesante es cursi. A vegades me diu: a juzgar por su voz, debe de ser usted un ángel. De cornisa, le contesté yo. Debe usted tener la esbeltez de una diosa, las facciones de una Venus y la gracia insuperable de una balladera. Carai, que pena. I tu què li dius? Ai, pues jo li seguís la broma, assegurant-li que no sóc mal pareguda, que no tinc mal tipus i que en tocar a gràcia no sóc ninguna desgraciada. Bueno, pues a pesar de les diablures que inventa per a conèixer, encara no aconseguí veurem ni de raspallar. Tot és demanar-me cites, però jo li he dit que com soc tan formal, si no li demana primer la mà a mon tio, el meu tutor, no admitis les seues relacions. Però, xica, i sense conèixer, com s'ha atrevit a donar ella i se pas? Al principi s'hi resistia com un condenat, però com em considera tan hermosa, tan espiritual, i per altra part li he dit que si no complís els requisits que li imposen no n'hi ha res del tracte, pues calaré i te por de perdre el ripio. Pues mira que eres dimoni, En eh? resumen, que el xicó no apitxuga les meves pretensions. I avui se presentarà a mon tio. Saps que té gràcia l'aventura? Pues no saps tu lo més graciós del cas? Lo del tio és tot una mentira. Com? Figura't que vaig a fer passar per tio meu a don Agapito. Però que tu coneixes el meu senyoret? En ma vida l'he vist, però no li fa. Tu dis-li que si n'hi ha una jove que vol parlar en ell i en pau. Però, xica, Que fes lo que el mane, que lo demés corre del meu compte. però... Que res, que res. Ah, i no et descobrisques, I que no t'estranyi veurem fer la coixa, que això fas per despistar. Ui, quin dimoni de xica. Sempre ha sigut igual. Bueno, ara ja estem embiscats. Ara, a veure la forma d'eixir lo més airosa possible. Soc massa atrevida, però en fi, a lo hecho pecho. Me pareix a mi que se'n recordarà el pelma del telèfon. No li quedaran més ganes de fer l'amor a qui no coneix. ¿Diu usted que una jove? Hola. Hola, muy buenas. Buenas. ¿Es usted don Agapito Feo? Servidor de vostè. Bon negar o lo llesques. Pues mire, jo és que he vist la casa que té desalquilar allà en la Gran Via i com m'ha agradat, pues he vingut a parlar-li sobre ella. Ah, molt bé. Prenga asiento. Dona somrida. Gràcies. Mira, he posat calcetes perquè avui feia frescoreta. Obriscas. Me'n vaig en seguida a Sa, però abreviem. Jo és que he de casar-me dins d'unes setmanes. Ho celebré. Moltes gràcies. El meu nòvio ve avui de Barcelona i me tenia encarregat que buscara una casa al meu gust. Clar, les dones sempre... Com he vist la seua i reunís molt bones condicions, pues no he esperat a que vinguera ell per si a cas vostès comprometien un altre. Ha fet bé. Així jo se la reserve per a vostès. Bueno, pues esta vesprada vindrà a pagar-li i a formalitzar el tracte. Conforme. Ah, li se farà present, li diuen generoso mel i panxa buida. Panxa buida? Quin Sí, sí. apellido més Pues desmayat. mire, pobret, què vol que li diga? I li se farà present en una targeta. Antesos, pues. Bueno, pues no n'hi ha res més que parlar, ja mos veurem. Pues, adiós, senyora. Adiós, senyor, moltes gràcies. Pues senyor, estic jo boba. Mira que s'ha de tindre valor per a fer el que ell ha fet.
és prendre-li el pèl a don Agapito, al pretendent i a tots els que intervenim en esta farsa. Coses d'eixe Lucifer que està més loca que un cabàs de gats. Senyoret, Jo estic en el meu despatx. Si ve un tal generoso Melo i panxa buida, m'avisen immediatament. corriente. Gràcies a Déu que m'ha eixit un inquilí per la dijous habitació. 2 anys que la tenia de l'alquilar. Dins d'unes hores se presenta en esta casa eixe pobre xicot. I en quan s'entere de la burla que és objecte, va armar la de Dios es Cristo. Lo que són les coses. Ella, despreciant les proposicions que li hicen, i jo em casaria hasta en el femater de la casa, si me volguera clar. I el cas és que jo no tinc pretensions. En una cosa modesteta que m'isquera, me conformaria. Però, claro, estan els homes massa gilipollats. Només que volen que durmos al cine y ahí en la foscor parlarmos dels cuentos de la lluna, para después fermos volar como un aeroplano. Però mira, jo sense novi i sense res. Vaig a continuar, que si no, no acabaré mai. Tápame, tápame, tápame. Ai, serà ell. A juzgar per lo que m'ha dit Pepica, deu ser un pollo molt elegant, molt guapo i molt simpàtic. Vejam. Sí, señor, sí, así es. Pues dónele esta tarjeta y dígale que así solo espere. Vale. Generoso, Melo y panxa buida. Qué guapo es, mare. Che, tinc el cor que me pega unes pincellades com si tocara arrebato. I el cas no espera menos. És això que se diu una aventura de novel·la. Que dic de novel·la? De cinematògrafo. Cuidao, que vindré a demanar la mà d'una dona que no conec. És el que me pregunto jo. ¿Será rubia? ¿Será morena? ¿Será castaña? Castaña sería que fuera abuela lleja y desdentada. Tot i que jo tampoc soc ningún Adonis. Lo que més me molesta és la llepa. Menos mal que m'he posat el trajet que més me la dissimula. Com a que mirar-me de front només se noto. Pero ahí ve el tío. Buenas. Buenas. ¿Es vostè don Agapito Feo? Sí, senyor. I vostè, el senyor Meló? Em diuen generoso, Melo i panxa buida. Per a lo que vostè vulgui manar. Podrà tindre la panxa buida, però el que és l'esquena... Mire, pues yo venía... Ja estic enterat de l'objecte de la seva visita. Sentes i parlem. Ai, Vol prendre alguna cosa? no. Me se tremola hasta la llepa. Que vostè no la coneix? No. Esperava primerament parlar amb vostè. Pues quedarà prenda d'ella quan la veja. És bonica, veritat? Preciosa, no hi ha cap més. És alta? Regular. Però vol dir que tindrà bona vista. Ja ho crec. El mateix per davant que per darrere. És una preciositat. Bé, home, bé. Sobretot d'una bona condició, que és molt desahogar De categoria. i molt alegre. Magnífic. Així és com m'agraden a mi. Jo només vull que vostè me complisca i me la cuide molt. No me l'estropee en 4 dies donant-li mals tractes, Per això no patisca. Jo la tractaré com si fos una alhaja. I en tocant al meu comportament, ja veurà vostè, jo sóc un home molt formal. És que a mi no m'agraden les xeperes, ja ho advertisc. Papet, ja la tenim. Pues mire, Agapito Feo, jo lleperut i tot, però sóc molt serio. Perdonem, jo no me referia... Bueno, deixeu estar i seguisca amb la descripció, que m'és molt interessant. Pues mire, de totes les bones condicions que he dit, ne té una immillorable, que és molt airosa. Hasta en el rincón me descusa una verdadera higiene.
Vaya, un modo de pintar-me la neboda. Tots els que l'han vist per dins han quedat de lo més contents. Home, Escolté, però que l'han vist vos per dins. ja ho crec. I no ho crega que ma casa l'ocupa com se vol, Tinc l'orgull de dir-li que en ella s'han xitat persones de la més rància noblea. Què diu este tío? Sí, senyor, sí. Un grande d'Espanya. Ha dit vostè un grande? Sí, senyor, sí. Després se fica un conde de Romanones. Recollons? En acabant, un militar. Cristo! Després se fica un jutge. I se sí que la cuidava bé. Estic suant la gota. Però mira, se la va deixar per un altre que va trobar més prop de l'audiència. Conveniències particulars. Això és el colmo, caballero. Pues, després vinga un torero. Un torero? Mire, pues diga que en ella ha viscut mitja València i en pau. Si sabera vostè l'acció que em va fer el fenomen així, Què li feu? pues nada, que s'ha empenyat no pagar-me i primer se l'ha deixat que jo vaig poder treure un clau. De manera que este tío cobra la comissió. Però, com se la va deixar? Feta una llàstima. Allí no havia res sencer. I no crega que l'estropea en 4 dies ensenyant en ella les sorts del toreo. Vol dir que ell? Sí, senyor, sí. De pitón a pitón. De frente, por detrás ya está el mane. Ai, senyor, mire, me pareix que no farem res, Però escolta, que és molt bona. Ja ho crec. Superior. I té molta alegria. Mire, jo no vull saber res Pues d'ella. bé, vostè farà el que voldrà. Però li privi que millor que no en trobarà cap. Té molta llum. Sí. I perquè tinga molts diners, vaig jo a petxugar. A més, la pintura li presta un encant magnífic. Però que està pintat. Ja ho crec. I d'una manera meravellosa. I es xupa les dits quan la veja, sobretot els baixos. Ah, això és tremendo. Quan vulga, la veurem per dins. Mire, per mi de seguida, però abans tractem de les condicions. En quan vostè la veja i es faça càrrec de les moltes belleses que li conté. Primer l'examinarem minuciosament. Escolta, però vostè per qui m'ha pres a mi? Alto, senyor Meló. Melo, home, Melo. És igual. Vostè, jo tinc l'obligació d'explicar-li en quin estat s'encontra abans d'entregar-li-la. Per mi, que estiga sencera, m'importa ben poc. Clar que està sencera. Si algun forat tenia i el tapillo, Vostè, que tenia el forat? a mi no me pareix raro que tinguera forats. I dale. Però vostè no se fija en el que diu? Clar que sí. I no creu que això és per motiu perquè jo me la deixi? Per això? Al contrari, vostè deu d'estar molt pagat i satisfet de que jo li arregle tot el que tinga trencat i de l'entregue en perfectus. Vostè creu que la meva dignitat ho anava a permetir? Che, pues bé, no res. Che, anem a veure si m'ho entenguem, senyor Meló. Melo! Melo! Però si és molt bono No se'n pot veure més res d'ell. i té molta alegria Sí, se coneix que és molt alegre. i molta llum I dale els diners. i a més té una cosa que no la tenen totes. Pelila. Una porta falsa de xavo Ai, senyor. que li convé a vostè entrar per davant, entra per davant. Que li convé a vostè entrar per darrere, pot entrar per darrere i ningú s'entera. Sí, Sí, home, sí. Mire, o vostè està loco o estic jo. Loco? Jo només volguera que vostè provara a viure en ella una temporada. Mire, jo no vull saber res d'ella, que no m'agrada el que s'ha dit. Sí, ara el que està loco és vostè. Jo per què? Vostè creu que ella pot vindre així o l'ha d'agarrar jo i portar-la baix del braç perquè vostè la veja? Home, no, que vinga ella per la seva pròpia voluntat. Va, ja està bé de dir tonteries.
No dígame animalais. Fíjese en lo que parla, amic. Clar que me fije. O se supone que ella se sostén en el aire y te que vender así sobre 4 rodetes. Pero qué rodetes, ni que niño muerto. Yo creía que ella estaba así. No, señor. Así visquió. ¿Y dónde está? En casos padres. En castillos. En casa tía la monjo. Mire, señor Melo. Melo! Melo! Melo és això. Mire, señor Melo. Bien. Vaig a ser a Jesús o si no em faran ara a mi. A Jesús? Sí, perquè li posen el tornillo que li falta. Mire, dígale que isca. Que isca. Así visquió. Pero yo vull que isca ella. Ella no viu així. Qui busca vostè? O si m'ho entenguem. Cague en la mare que ho va. Jo vull a la xica, A la meva filla? a la seva neboda. De Cristo. Així visquió no viu ninguna neboda. Mire, jo el que vull és que em doni el consentiment. De la casa. Vostè no té més mania que la casa redent. Jo el que li demane és el consentiment de la seva neboda. Ja estem a travega igual que al principi. Anem a veure si m'ho entenguem, senyor Meló. Vinga, va que sí. M'ha tornat a dir Meló, Melo! Melo! Que ja me va carregant. Mire, I quasi res. mire, ja explicaré, senyor Melo. Fa una hora vinguessi una jove, rúbia, alta i coixa per més senyes. Diguem-me que li agradava la cara que tinc allà en la Gran Via de l'Alquilar. Me digué que vindria vostè a parlar de mi sobre l'alquiler. Vostè no és el senyor Panxa Buida. Sí, senyor. Per això mateix. I que vostè vindria així a tractar... Vore-li la cara. Sí, vostè gràcia a l'assumpte. Escolta, i diu vostè que ella és coixa? Sí, senyor, com romanones. Pegar-me-la a mi una coixa? De mala pata. Pues sí, que vecina. Pues tú puedes quizás bonito 5 y 3. Sí que he fet, així. M'han enganyat com el xino, Que home, com a 2 xinos, vostè i jo. de manera que els dos mos han tirat la planxa. Sí, senyor. Els dos hemos planchado en brillo. I vostè en caso agarra gràcia. Claro, que no té gràcia l'aventura. Riga, home, riga. Pues riguem-nos. Ui, i ara que me fique, esa sombrilla la portava ella. Això sí. Se la deu d'haver deixat oblidar. Pues mire, dóna-me-la a mi i si ve me l'envia a casa, que jo li diré a 2 litros pel fat. Per així els eix. I esa sombrilla me la quede jo. Mire, sap què vaig a fer? Me'n vaig a la central de telèfonos i en quant averigüe qui és ella, li jure que me l'ha de vengar. Si vostè vol, jo l'acompanyo fins a la porta, que jo vaig pa calle. De molt de gust. Pues aguanten un moment que en canvi de roba i isc. No, bé. Au. Au. Sí. Si no ho veig, no m'ho crec. Eixa telefonista m'ha pres el pèl. I mira que és difícil prendre'm el pèl a mi, que porte peluca postissa. Jo crec que si me se presenta davant, l'agarre, li clave la sombrilla pel cul i l'obri. L'agarre, xina, faig una bola i a la llepa. Torna-ho a dir que no s'ha sentit. Què collons, si això és ella? Moni. Qui és? Vaig aquí, tipo. Me pareix que li la vaig a fer guanyar. Què has fet, Ivan? Passe, que sí té la sombrilla.
Així s'arma la de Sant Quintín. Faria el favor de la sombrilla? Abans dos paraules. Vostè no me coneix a mi? No tinc l'honor. No m'ha vist en ningú lloc? Com no sigui en el pim-pam-pum de la fira? Insolent. Che, pues ell no està en com tot això. Pues mire, jo sóc generoso, melo i panxa buida. Que no menja prou? Guasetes no, Prou és que m'ha fet vindre així i passar el major de ridículs. Si jo haguera sabut del peu que vostè coixejava, això no m'haguera passat. Ni a escoca. Per això no patisca, que ningú geperut es veu la gepa. Toma. Dimoni. Vinga, senyor panxa buida, deixa-la estar. Pues clar que la deixa estar. Però mire, ella s'ho perd. Pues jo, geperut i tot, tinc 20.000 duros de renta. Recollo 20.000 duros. Per 20.000 duros, en casa jo en el perrero de la Seu. I fijant-se bé, quasi no li se coneix la gepa. Me pareix que vaig a fer-me en ell. A esta no li se perdre jo. Ara va meua. Me pareix que l'ha commogut això dels 20.000 duros. Vostè me perdona. No, ja perdó. Me'n vaig, que me deixa de l'oli al foc. Vinga, siga generós. Senyora, me diuen generoso, però no tant. Vinga, que jo no coneixia a vostè. Si m'haguera conegut Que no m'haguera burlat d'eixa forma. Que és vostè massa guapo per aquello. això m'ho diu de veres? De veres? Che, ella és guapa. Pues mire, ha vingut el moment de les revelacions. Jo no sóc el pollo del telèfon. Què en diu? El pollo del telèfon. Ell era el meu amic que, imaginant-se el que anava a passar així, m'ha enviat a mi. Però això no fa per a que nosaltres dos se casem i ell es queda allí en l'aparato. Pues mire, va una altra revelació. Que jo no sóc coixa com vos l'havia figurat. Que això que jo va despistar. Entonces, millor que millor, Claro. encara puguem ser feliços. No és veritat, Brenda? Sí, tu n'entasso. Sempre meua... Con 20.000 duros, vull dir con 20.000 amores. Que m'ha dit que sí. Sellem el nostre amor en un apretó de mans. Vinga. Golosina. Jo, Guirín, Fuchi, fuchi. amor mío. Waka, waka. Maki, maki. Todos estos dos se coneixien, entonces el engañazo que yo, autoritat. Ai, perdó, don Agapito. Que això ha sigut tot una broma que vulgui gastar algú que no coneixia. Després, la casualitat m'ha posat davant este home i mira el que són les coses. M'acaba de demanar la mà formalment. I mos casem d'ací 3 mesos. Sí, jo veig visions. Ai, i no trobaria un nòvio que fora el geperut? Entonces ja estem igual que al principi, l'habitació. Mire, l'habitació pa nosaltres, que allí entrarem de nou en sang. Eso és, vostè, i vostè el padrí, don Agapito. Ara que me fiji, vostè no estava coixa? Ai, no, és que això ho feia jo per despistar. Ahí fora hi ha un jove que pregunta per Rigoletto. Rigoletto? Ai, recollons. Ixe és el meu amic Amadeu Carabassa, que m'estava guardant. Carabassa, vaya un apellido. Ara m'ho expliqui tot. Ai, infame, entra. En permís de vostè li diré que entre. Que passe.
Eixe és el pollo del teléfono. Pero, escolti, el del teléfono no era vostè. Pues no. Entonces, ¿quién era el del teléfono? Servidor de vostès? Sí. I perdonen si antes no l'he saludat. Jo vaig festejar 3 anys en Pepiqueta. I vaig discutir en ella fa 2 setmanes. I per vengar-me li vaig demanar relacions per telèfon valent-me del nom d'aquest senyor que és amic meu. ¿Qué manera? ¿Que tú y tú ya ho festejats? Pues mira, carabassa, que sàpies que jo he aconseguit enamorar-la. I mos quedem d'ací 2 mesos. Calla, botarate! Sí, jo estic gàbia. Collinses, totes se casen menys jo. Que desgràcia sóc. De manera que m'acabes a servir d'escenari per representar este sainet. Bé, home, bé. Escolta, que pillo soc. Furtar-li la novia a carabassa. Qui? Hice 20.000 duros, però si no tenia un clau. Estarà dient-li que me vol a mi. No la deixe perdre. Però si és oficial desastre i no té un clau res mort. Què? Ah, pues jo esto el desengany enseguida. Res més. La tinto, Escolta, senyor Meló, dime golosina. que de l'audit no n'hi ha res. Que antes que a vostè li done paraula al del telèfon i en ella quede. Com? Guapo, ja s'ha quedat este meló sense pepita. De manera que... No us faça il·lusions. I ja pepita és de carabassa. Vostè és un meló que l'ha quedat en la panxa buida. No se sofoque, generoso. La carabassa... Te jure que me la pagaràs. Te calla. Mira, carabassa, que el pega un mos. No siga cerdo. Mira... Calla, home, tu eres un geperú. I coixó. Pues geperut i tot. Va, no se sofoque, generoso. Ja ho tenia. Que a vostè no li faltaran dones. Ai, si a Ona li estiguera bé de dir les coses. Sí, jo estic gàbia. Bueno, la cara que ja estem igual que al principi. No se preocupe, l'habitació és per nosaltres, que mos casem d'ací 3 Normal, mesos. normal. Sempre just, Pepica meua. Ai, Amadeo, que tu eres molt fals. Impossible, senyora. Jo no conec a ningú Amadeo fals. Si hi ha un cas, és una micoteta de fulla. És que estàs molt embustero en dir-li que nasc en Sevilla. Entonces será sevillano. Però passe. ¿Y usted, dónde, don Generoso? Jo, d'Aldalla. Vamos, que vino de Aldaya. Pues usted debía de haber nascut en Alger. Per què? Perquè tinguent d'apellido Meló, seria Meló d'Alger. Jaja, pillín. Però que te coste que mos casem d'ací 3 mesos. I nosaltres dos el mateix dia, perquè no mos facin enveja. Sí, que cago topo. Sí, señor, sí. Que no quiero que nadie me haga envidia. Vaig a una parella. Sí, el primer xiquet que compreu, porteu-lo al museu, que vos el pagaran, però que molt bé. Ei, porteu-lo, que pobre meu. Siempre juntos somos amigos. Sí, golosinados. De manera que demà cada n'hi dos bodes. Sí, señor, sí. Vostè el padrí de les dos. Sí. Acceptat. Duro, generoso, el matrimoni. Duro. Amadeo a la vicaria. Però abans tindrem que celebrar d'alguna manera, no? Anem a una Habana. A La Habana. Al restaurant, Tan home. Ahir al restaurant, home, a la fonda. Ah, que d'ací allà, no so? Però abans passarem per el Fort de Roca per uns dolços. I a la meva bodega, a per un viner que tinc de l'any del còlera. Que vaig a generoso, a per via. Eso es, generoso a la bodega i carabassa al forn. Molt bé. Bueno, però abans, despedint-se dels senyors. Té raó. I qui ho dirà per tots? Vostè? I d'aquell? Jo? Jo no, que m'enredré. Vinga pa que sí, no siga moixo. Un aplaudiment els pregaré pa este geperut de coixo. 5 minutets.
aquests i l'altra obra, vale? Que no és així la loteria? Quina loteria més gran que vostè. I el casament és xic? És que vostè també és el productor. Pareix fabregat. El casament